En català, oi? Hola, sóc la Laura Guiteras, aquest és el meu Golden Horse, i amb el Toni Xuclà presentem el 16 de juliol al Fòrum Zelig Time, el nou disco de Taima Tesau, que és el primer i que tenim moltes ganes de que vegi la llum. I el Golden Horse és un dels temes que li he dedicat a la meva bici, que m'acompanya a tot arreu. Però hi ha temes en anglès, en català, en castellà, en francès, en portuguès i en italià. O sigui que tot això, juntet, amanit, amb els Brothers López, el contrabaix i la bateria, estarem al Fòrum de les Cultures. Us espero el 16 de juliol al Fòrum a les 6 de la tarda. Nosaltres obrim l'escenari gran del Festival Cruïlla de Cultures, amb Taima Tesau al Fòrum, el 16. Us espero.